Existeixen dos tipus de mentalitats. La primera és la de forat negre. Xupa tota l'energia. I la mentalitat de no jutjar i obrir el cor. Prepara la teva estratègia mental. Troba el camí. T'entens? I continuem amb més informació del DLM en format comprimit Podcasts. I avui una secció més i ens la presentarà un personatge molt especial, vingut des del més enllà. Senyor Ponset. Hola, vengo en nombre de la ciencia y a presentar la sección Temtem de hoy y a su gran presentador, Garci. Yep. Benvinguts al DLM. Vinga, doncs, comencem el Tantens d'aquesta setmana amb una metàfora. I em preguntareu, per què una metàfora? Doncs perquè a vegades és més fàcil explicar un concepte amb una metàfora que explicant el mateix concepte. Hi havia una vegada una mare que li parlava al seu fill. I un dia li va dir: mira, fill, la clau de la vida és ser feliç. Llavors aquest fill va anar al col·legi i un dia d'aquells que estava a escola, la mestra els va agafar i els va dir als nens: avui tindreu feina, m'heu de fer un treball i en aquest treball m'heu d'explicar el que voleu ser de grans. Els nens van començar a treballar amb el seu portàtil HP o Macintosh i li van entregar cada un el seu treball. Al cap del rato la mestra ja havia llegit doncs, què havien escrit els seus alumnes i es va sobtar, no? Va veure que un d'ells havia escrit Super Saiyajin. Una redacció ben estranya. Va dir: nen, vine cap aquí, sisplau, que vull parlar amb tu. El nen es va estranyar, va dir: carai, a veure si hauré fet alguna falta d'ortografia. Diu: què passa, mestre? Diu: escolta, no has entès res del treball. I el nen va dir: ah, sí? Per què? Doncs diu: mira, m'has escrit que tu el que vols ser de gran és ser feliç. Diu: home, i tant. Diu: doncs no has entès res del treball. Diu: doncs, diu el nen, doncs tu crec, mestre, que no has entès res de la vida ni de lo que és la felicitat. Apa-li. Molt bé, aquesta metàfora per començar avui el Tantens, no? Ens has deixat una miqueta intrigats de veure cap on t'anirà avui. Doncs ni més ni menys que intentarem parlar i definir què carai és la felicitat i com poder tenir una felicitat duradera i que ens colpi el cor. Un tema molt interessant. Veig que en Guido ja ve de la mateixa escola, no? T'has tret el titulín. Bueno, yo creo que la clave de la felicidad siempre es la ciencia. Doncs vinga, les coses que nosaltres construïm de la nostra definició de felicitat actualment les podem perdre del dia a la nit, sense saber-ho, sense veure-ho venir. Què és per vosaltres la felicitat, nois? O què seria? Home, a veure, per mi la felicitat podria ser trobar-me una vela d'un vaixell d'un Coronado 25 de l'any 69. Interessant. Ets tiquis-miquis, ja. Jo amb un Porsche ja em conformaria. Un Porsche perquè em tapi el sol, saps? D'aquests que van a l'entrada de casa. Ah, un Porchet. Un Porchet, això. Sí. Jo amb això ja conformo. Yo me sentiría muy feliz si me encontrara con una buena teoría para descubrir. La ciencia. Claro. Doncs ja ho estan veient, que totes aquestes coses
són tan efímeres que del dia a la nit les podem perdre, i si estem construint la felicitat sobre aquests conceptes, doncs podíem treballar-la molt més. No hauríem de confondre el concepte de benestar subjectiu amb felicitat. I aquí va el primer concepte complicat. Què seria el benestar subjectiu? Doncs això que hem parlat. És allò que colma els sentits. Per exemple, qui no s'ha menjat una bona mariscada i ha colmat el sentit del gust. Una bona almeja. Entre cames, sí. O, per exemple, amb la vista, no? El sentit de la vista. Veure alguna ben bonic i dir, carai, tinc els ulls que un està a Marte i l'altre a Plutón. I així successivament, no? En canvi, la felicitat és més. És més que això, que el benestar subjectiu. És la suma de tot ells i que acaba colmant el nostre cor, l'amor. La felicitat és molt egoista, no? És com una hipoteca. Són egoistes les hipoteques? Depèn de per qui. O de quin banc. Vinga, des del Disculpin proposem que val més la pena construir la felicitat sobre conceptes més duraders. I com ho podem fer això? En Ponset ens ho dirà clarament. Com ho podem fer, Ponset? Hay que construir bajo unos conceptos básicos que no son, desde luego, el dinero o la productividad. Altres conceptes... Que raro que no hagi dit la ciència, eh? No, perquè la ciència d'un dia per l'altre també pot desaparèixer. La ciència ho engloba tot i ja està dins de la felicitat. A veure què en penseu d'aquests conceptes. El teu impacte positiu en el nostre món. Home, ens podríem posar un like, no? Ja que els ja està agradant aquesta informació de la M en format comprimit podcast. Doncs mira, amb aquesta petita acció ja tindries un impacte més positiu, almenys en el nostre món, en el del Disculpi les molèsties. Amb les famílies, tothom té una família, o tothom l'ha tingut, i el sentiment de transcendència en ella també podria ser una bona acció per sentir-te més feliç. Com ho veieu, això de transcendir dins la família? És una sensació de confort, no? Transcendir la família vindria a ser a intentar, si hi ha algun conflicte familiar o alguna cosa que no don doncs una bona vivència familiar, intentar causar aquell efecte, no? Perquè això canviï. És com quan t'has enfadat amb un amic i has de perdonar-lo per seguir sent amic seu. Sí. Transcendir. El sentiment d'autorealització, sentit d'autorealitzat, també és ben complicat, no? De l'autorealització em preguntaves? Sí. Doncs, home, és molt important. És molt important, no? Perquè estàs satisfet amb un mateix i allò que fas realment que et faci feliç, no? Y donar-te en compte de que t'està fent feliç. Yo creo que es algo muy difícil. Yo con que no os meéis en la puta puerta y dejad de robar carteras en las Ramblas y entonces yo ya estaré más contento porque podré ver más a mis hijos. La felicitat és un camí, el camí d'aconseguir alguna cosa. Hi ha gent que per ells és més important disfrutar del desig que no pas disfrutar del que obtens. Què en penseu? Mira, doncs, jo vaig a mirar una pel·lícula, una estrena que fa 20 anys que l'espero, i per l'acabo de veure em dono compte que m'ha omplert més el camí d'anar a mirar la pel·lícula que no la pel·lícula en si. Va ser un camí molt llarg, no?, fins a arribar al cine. Home, vaig clar, el cine més barat. Molt bé, vas disfrutar més de l'espera, llavors. Sí, del camí, sí. Yo lo que creo es que todo lo
que relacionamos entre el consumismo y la felicidad acaba mal y acaba por quitarnos toda la felicidad, así como el comprarnos un coche y cuando tenemos el coche ya vienen los impuestos de circulación y todo, o cuando te compras, no sé, una moto nueva que en 3 meses ya te has Vaja, olvidado que de els ella. impostos ens donen pel cul, no? Treuen la felicitat, sí. Vale, doncs continuem una mica més, no? O vols dir alguna cosa, Riqui? No, que és important gaudir del camí per arribar a un objectiu, no només disfrutar de l'objectiu, però moltes vegades te'n dones compte un cop has aconseguit l'objectiu, no? Que dius, oi, ara ja sí, ja el tinc, en vull un altre, però clar, no he disfrutat del camí per aconseguir aquest objectiu, ja vas tard. Doncs per aquí venia el concepte d'abans d'intentar tenir aquesta felicitat més duradera, no? Que no, el que dèiem, el concepte del benestar subjectiu. Com deia el nostre vell amic i conegut, no en Ponset, sinó el senyor A. Einstein, la clau no és trobar respostes. Què dius, Marte? Em pensava que deies en Eureka. A l'Albert. Vale. Com deia l'Albert Einstein, la clau no és trobar respostes a les velles preguntes, sinó fer-nos preguntes que mai abans ens havíem fet. Gran frase. Per què d'això? Si acabem descobrint les respostes a les preguntes que teníem però no ens generem preguntes noves que no tenen resposta, més aviat ni ens havíem pensat la pregunta, com volem evolucionar? Explica'ns-ho, punt 7. Para eso podemos coger como ejemplo a la ciencia, que nunca jamás parará de hacerse preguntas y eso mantiene viva la felicidad del aventurero. És que en Ponset és genial. Bé com anell al dit. Podríem dir que tenim la certesa de que la felicitat no és un enigma, sinó que és un misteri. I ara per aquelles persones que no sàpiguen ben bé què és un enigma o un misteri, intentarem explicar-ho. Amb la col·laboració... Perquè no és el mateix? No és el mateix. Home, a veure, acceptem S'assemblen. comentaris, no? Acceptem comentaris en el nostre chat, en directe, en el canal del YouTube, el de l'AM Online, en directe. Mira, et regalarem una targeta que posi en les nostres xarxes socials i t'enganxes davant del servei quan te'n vagin a dormir. La La marca de agua, ¿dónde está la marca de agua? No, però el correu electrònic sí que el podríem dir. Mm. És disculpinamk@gmail.com. Allà, doncs, si teniu alguna cosa a explicar-nos o preguntar-nos, ens podeu envieu-nos un email que ens agrada, o un talonari. Sí, Vinga. que ens agraden, sí. Yo soy vuestro padre. Vinga, Dadle like. l'enigma. Dame like, dame like. Ve Està molt bé, relacionat aquesta, m'agrada molt. L'enigma M'agrada molt. ve relacionat amb la ciència. Us faig 5 cèntims. Anda. Amb la ciència, l'enigma. En canvi, el misteri és diferent. I la paradoxa? És Tens a veure? la suma dels dos al quadrat. Com l'equació. Vinga, va, doncs us intentaré explicar. L'enigma és allò que es pot descobrir d'una manera científica i tangent. Pot ser més fàcil o més difícil, es tardarà més temps o menys temps, però amb dedicació serà capaç de descobrir-la. És qüestió de temps o de tecnologia. És un concepte que s'acaba descobrint per si sol. Només fa falta, doncs, com bé deia en Ponset, la ciència, bàsicament. En canvi, un misteri és diferent. Un misteri no es pot solucionar amb... Necessiten l'Scooby-Doo. Sí, és un bon company de misteris. O en Mulder, l'Scully. Val dir l'Scully. Per descobrir un misteri, el que hem de fer és posicionar-nos dins la humilitat del ser humà que no sabem res, no? Perquè els misteris no es descobreixen, els misteris es revelen.
jo crec que estem arribant a algun lloc, no? La felicitat no és un destí, no és un lloc on anar, sinó és una manera de viure, un camí a fer i una manera de ser o estar. Es un estado en el camino. Un estat Doncs quàntic. molt bé, molt bé. Molt interessant, un altre cop. Sí, Molt interessant i molt enriquidor. M'ha deixat anonadado, tu. Bueno, cada cop estem pujant de nivell a l'hora de parlar de coses on el t'entens. Esperem que hagueu canviat una mica el prisma de el que pot ser per vosaltres la felicitat. Nosaltres ho intentem dia a dia i no m'agradaria despedir aquesta part 1 de la felicitat amb una altra metàfora, una altra historieta, per concloure. Ja hem dit que és més fàcil explicar una metàfora que intentar explicar què és realment la felicitat. I si em deixeu i tenim temps, doncs història 2. Doncs vinga, som-hi, a veure què ens vols explicar. Aquesta sintonia és per explicar metàfores o poesies. Vinga, la història diu així. Hi havia 2 malalts terminals en una mateixa habitació d'un hospital. Un d'ells estava col·locat al costat de la porta, l'altre al costat d'una finestra. El malalt que estava al costat de la porta estava tan xungo que ni el podien moure per com estava, no? I a l'altre, 2 cops al dia l'aixecaven i el podien incorporar perquè mirés una mica per la finestra. I així anaven passant els dies, fins que el malalt que estava més a prop de la porta ja no podia aguantar més. El seu sofriment, el seu estar en una habitació sense veure res, i li va comentar al malalt del costat: escolta, amic, dic, et faria res tu que t'aixequen 2 cops al dia i veus per la finestra, cosa que jo no puc fer? Que m'expliquessis una mica el que hi veus? I així em podia fer la idea del que és la vida fora d'aquí. Llavors l'altre malalt li va dir: cap problema, amic, si només és això el que desitges, jo t'ho explico. Va mirar per la finestra i li va intentar explicar tot allò que veia, no? Diu: mira, doncs, des d'aquí veig un parc, algun dia assolellat, en el qual veig uns nens jugant a pilota, veig uns ocells volant, mira, una oreneta. A més hi ha un llac, deuen haver-hi peixos, no els veig des d'aquí, però segurament. I també parelles enamorades que normalment doncs, sempre solen donar la volta en el parc. Llavors el malalt que no es podia moure, que estava al costat de la porta, li va dir: oh, moltes gràcies, m'has donat un alè per seguir aquí. I així anàvem compartint aquestes vivències i visualitzacions de l'exterior dia a dia, fins que va haver-hi un dia que el malalt que estava més a prop de la finestra doncs, va morir. I aquell home es va quedar sol un altre cop a l'habitació, sense poder-se moure, clar. Al cap d'un temps va aparèixer un altre malalt i el van col·locar doncs, en el llit, que no hi havia ningú. I l'home que ja coneixeu li va voler dir: escolta'm, sé que no et conec, ni tu a mi, però abans que tu hi havia un altre malalt i em feia el favor d'explicar-me cada cop que veia per la finestra, que mirava per la finestra el que veia, dic, em podies fer el favor de fer-me el mateix, ets molt important per mi. I li va dir: sí, home. Va mirar per la finestra, se'l va mirar i li va dir: jo no entenc res. Dic, aquí només veig un mur. Doncs amb aquesta metàfora ens finalitzem la secció d'avui, dient que aquestes petites coses que pots fer el dia a dia per un mateix i pels altres, aquesta petita llavor, que a vegades sembla que no sigui tan important, doncs sí que ho és. Intentem ajudar el pròxim i que el pròxim ens ajudi a nosaltres. Nois, el disculpin. Suposo que avui fareu una mica més de felicitat
produïda, no? Per un mateix, com a mínim. Mira, jo li... Se'ns ha quedat enganxat. El reenganxem, a veure quan s'activa. Pues jo el que faria és, per ser feliç, regalar-li unes ulleres de mirar o uns prismàtics en el pacient que només veia el mur. A veure si sí podria veure la claretat, no? Sí, perquè en aquell hospital no hi havia tele. No com a Madrid, que ara la tele és gratis als hospitals. Tots s'han gastat. Senyor Guido, moltes gràcies per haver participat en aquest Tantens. Sempre la teva aportació i la d'en Ponset són genials. Siempre preparado para otro capítulo. Riqui Merci, home de Marte. Fins el proper Tantens. Encantat d'estar aquí. Perdoneu, estic en bucle. Vinga, ja que la casa és gran, ens deixen punxar un tema de música. Avui us porto Tash Sultan, una noia que m'ha sorprès. Demostra la felicitat en estat pur. Si vols fer alguna cosa, fes alguna cosa així. És una multiinstrumentista, cantautora, productora, enginyera de fluids sonors i... Sí. Que a l'edat de 3 anys ja el seu avi es veu que li va regalar una guitarra i a partir d'aquí li va agradar molt la música. La Tash va començar a aprendre altres instruments com piano, teclat, sintetitzadors, baix, bateria, saxofon, flauta, llaüt... Bueno, increïble. S'ho toca tot ella, es fa uns bucles increïbles amb els pedals aquests que són de peu per fer-se bucles i anem amb un tema seu. Dura tant com el Tantens, però si t'entens ho disfrutes. Disculpeu les molèsties fins més Tantens i més disculpen les molèsties. No parem, no deixeu-nos d'escoltar. Gràcies. Paciencia.
closer to the light, wouldn't find a bullet inside. No, only if you magnify. You threw me into the deep end. You try to teach me how to swim, and I put my face inside my hands. Some will be alright. Welcome to the jungle. How you gonna dance with me? Welcome to the jungle. You can't close your eyes. Welcome to the jungle. How you gonna dance with me? Will the night, will the night, Sometimes my black jeans on and a paralyzed naked beat with the sun. I gotta release yours in a darling. You might be the one. Sometimes my curly hair and you're making your way without sheepy stare. So how you real? Do you feel? Are you dead? Ooh, ashes to ashes, and the embers high blaze. Gotta rise and march it all. Think about your face. But you held me closer to the light. I wouldn't find a bullet inside. If you magnified, you fell into the deep end. You try to teach me how to swim, and I put my face inside my hands. 'Cause I'm gonna be just fine. Welcome to the jungle. Are you gonna dance with me? Welcome to the jungle. You gotta close